comencem. Avui en aquesta assemblea ens plantegem la necessitat de reflexionar sobre la regressió de drets i llibertats que en alguns llocs ja estan patint des de fa dies i que aquesta regressió pot ser més greu encara si no hi posem remei nosaltres i totes les persones amb les que nosaltres podem influir. I jo estic convençuda de que podem fer-ho. Per tant, al llarg de l'assemblea anirem parlant d'aquestes amenaces, amenaces força reals, i es concretaran amb les diferents intervencions que hi haurà. Massa cops, bueno, de tota manera, primer, m'heu saltat del guió, volia donar la benvinguda a totes les unions i a les federacions que estan aquí, així com els dirigents polítics que avui ens acompanyen. I els agraeixo que estiguin aquí amb nosaltres, com nosaltres sempre hi som quan es tracta de defensar unes millors condicions laborals i socials. Per tant, benvinguts, gràcies per acompanyar-nos. Massa cops, darrerament, sento dir que hi ha perill de que l'extrema dreta entri a les institucions, perill que ja s'ha concretat en alguns llocs. Però com deia abans, faig una pregunta. És cert que sigui ara que estan a les institucions o realment han deixat de ser-hi alguna vegada? Doncs no, l'únic que en funció del context de les diferents circumstàncies es disfressaven de moderats i ara s'han descarat del tot. Però són el mateix de sempre. Són els hereus dels colpistes de l'any 36. Són els hereus d'aquells que ens van arrabassar tots els drets de què disposàvem, que van anar en contra d'un govern legítim. I per tant, són els nostres adversaris. Perquè l'any 36 nosaltres també ens vam posicionar allà on tocàvem i ara ens tornem a posicionar on toquen. No en tinguem cap dubte i que no en tingui cap dubte l'extrema dreta, que ens trobaran sempre enfront, mai, mai al seu costat. No fa tants anys, potser no caldria recordar-ho, perquè jo crec que tots ho tenim molt present. Els governs del PP ens van obsequiar amb unes quantes barbaritats, entre elles la mal anomenada reforma laboral, que senzillament va significar carregar-se el dret laboral existent al nostre país, i amb la mal anomenada també reforma de les pensions, que no era una altra cosa que intentar carregar-se el sistema públic de pensions pel que nosaltres hem lluitat sempre. També és molt corrent sentir parlar del futur que ens pot esperar amb uns o altres. Permeteu-me que sigui molt clara i molt contundent. De futur, amb determinades persones o amb determinats governs, no en tindrem. No en tindrem de cap tipus, tindrem la més absoluta foscor, foscor que ja hem patit. I per tant, insisteixo, avui parlem de futur, parlem del futur que nosaltres volem. I per recordar una mica tot això, ara passarem un vídeo que es titula Marina en memòria, que és de la Marina Gil, que és treballadora social. Explico a mi abuelo que regresó la sin razón. ¿Cómo le cuento que han vuelto las águilas a los balcones? Que todo aquello por lo que luchó durante años ahora está en tela de juicio. Dime, ¿cómo le explico? ¿Cómo le explico al abuelo que hoy vivimos sin memoria? Él que lleva tanto tiempo batallando contra el olvido, condenado a la orfandad, a la humillación y a la pobreza. Y ahora, ¿cómo le explico que esté resurgiendo el fascismo? ¿Cómo le digo al abuelo que después de tanto afán, que tras 30 años levantándose a las 5 de la mañana para ser explotado en la fábrica, y tras tanta huelga y lucha por las condiciones dignas, ahora tal vez todo eso esté cayendo en saco roto?
que tengo un contrato basura después de estudiar un máster, que tal vez mis hijas no tengan becas para formarse. ¿Cómo le explico al abuelo que no voy a jubilarme y que si lo hago tendré que ahorrar yo para mi pensión? ¿Cómo le miro a la cara después de que me contara que destruyeron su infancia, que devastaron sus ganas? ¿Cómo le digo al abuelo que ahora, como si nada, les están dando voz en la tele y se presentan a elecciones? Que están sembrando en las mentes el discurso del odio que vienen cargados de inquina por las libertades que tras mucho tiempo y esfuerzo hemos conseguido. ¿Cómo explicarle al abuelo que aún no está superado? ¿Cómo le digo que tengo miedo de que todo haya sido en vano? Que después de tanto tiempo de periodo democrático el lastre no se ha acabado todavía. Que el país se ha cimentado sobre una historia de mentiras, mal contada y manchada de sangre. Que tiene que seguir aguantando con ya 84 años los homenajes y fiestas a los asesinos de su padre, al que nunca supo en qué tumba dejarle flores, con quien todavía sueña que un día aparece entre la tierra. Tras años de batalla y búsqueda, el abuelo me espera. Y ahora, ¿cómo le explico que hay total impunidad a la apología del genocidio? Que están volviendo los mismos, que vienen a aniquilar la ley de memoria histórica, a rinconar las fosas, a llamarlo carga, buscahuesos y desfasados. ¿Cómo le digo que puede que este lugar en realidad no haya cambiado tanto como soñábamos? Pero yo al abuelo no tengo que explicarle nada, porque él mira la tele y llora, porque él mira la tele y no entiende, impotente, porque tal vez tiene miedo de despedirse de esta vida con los ojos cansados de no haber mirado jamás a la justicia. Pero abuelo, no te preocupes, que seguiremos luchando, que mientras corra la sangre por esta pena, no me calles. Que tenemos corazón, a la verdad y al amor de nuestro lado, la republicana al balcón y seguiremos amando. Abuelo, no te preocupes, que aunque siempre hayamos perdido, abuelo, no te preocupes, que como dijo Machado, humanamente, humanamente ganamos. Gracias. Bé, un altre tema. Si voleu fer tuit, si voleu fer alguna foto per Instagram, etc., i per totes les xarxes socials conegudes i per conèixer, el hashtag avui és VotaDretsUGT. Hem parlat de les possibles amenaces. Deixeu-me dir una cosa, amb gaire optimista. Les amenaces no tenen per què complir-se i nosaltres farem que no es compleixin. Quan preparava la presentació d'avui, a l'hora de parlar de lo que serà la primera intervenció dels jubilats, se'm va ocórrer mirar quin era el significat de la paraula jubilat i de les diferents accepcions que hi havia, em quedo amb la d'esclat d'alegria. Per què? Perquè moltes vegades s'identifica aquest període de la jubilació amb un període d'inactivitat i res més lluny de la realitat en el cas, a més, de la nostra UJP. A la Unió de Jubilats i Pensionistes, jubilats i pensionistes de la UGT de Catalunya, la vara una llarga trajectòria de lluita. I per tant, saben perfectament quins són els guanys aconseguits i quines són les coses que encara estan per aconseguir. D'això ens en parlarà el seu secretari general, el Manel Becerra. Aneu quan vulguis. Bon dia. Vull agrair a l'organització de l'Assemblea l'oportunitat d'intervenir en la representació de les jubilades, jubilats i pensionistes de la UGT de Catalunya. Intentaré ajustar-me al temps assignat. Tots i totes som conscients d'allò que ens juguem a les properes eleccions. També sabem que la situació actual no és idíl·lica ni perfecta i que encara que hem avançat els últims anys en la bona direcció, encara hi ha un camí a recórrer per atendre les necessitats i els drets de les persones grans en general i dels pensionistes en particular. Per exemple, la sanitat pública té moltes coses a millorar, especialment relacionades amb el finançament
la dotació de professionals, l'atenció primària, les llistes d'espera, etc. Que el cos semblant podrien dir de les polítiques d'atenció a la dependència. És veritat que s'ha tornat a assegurar a les persones cuidadores i s'han aportat recursos econòmics, però encara queden milers de persones en llistes d'espera i molt més encara per lograr. Així mateix podríem continuar amb les polítiques referides a les residències, a la bretxa digital o a una llei integral de les persones grans. Però algú creu que amb un govern de PP Vox serà possible mantenir i millorar la situació actual de la sanitat pública i d'altres serveis públics? Ara, en relació a les pensions, que són els salaris dels jubilats i pensionistes, tinc algunes preguntes. Si el Congrés té una majoria de dreta i un govern de PP Vox, què passarà amb l'acord de pensions, reivindicar, negociar i acordar amb els sindicats de classe i els partits d'esquerra? Què passarà amb el Pacto de Toledo i el diàleg social? Què passarà amb un sistema sòlid i viable que es recolza en la solidaritat intergeneracional? Què passaria si el sistema públic de pensions fos gestionat per grans corporacions financeres i asseguradores nacionals o transnacionals, exposats a crisis financeres i moviments especulatius dels capitals i dels mercats internacionals? Què passarà amb la sostenibilitat i la solvència del sistema? Què passarà amb el sistema d'actualització i de revalorització de les pensions? Què passarà amb les pensions mínimes i les que estan per sota del llindar de pobresa? Què passarà amb les despeses impostes? Per què voten en contra dels seus interessos drets? Abstenint-se o votant a la dreta, posen en perill i atenta contra els nostres interessos i els nostres drets com a treballadors i pensionistes. Per acabar, els jubilats i pensionistes ja tenim una edat, però no hem perdut l'olfacte. I PP i Bosch oloren a franquisme i en relació a les llibertats fan pudor a franquisme ranci. Moltes gràcies. Des de la nostra organització sempre hem defensat que totes les persones són lliures, amb tota l'extensió de la paraula llibertat, no amb aquesta conteria que ens volen fer creure alguns quan parlen de llibertat, quan utilitzen conceptes que més aviat els fan repelús. És per això que portem anys treballant pels drets de les persones LGTBIQA+. I ara per fi disposem d'una àrea específica. Em plau presentar-vos en David Molina, coordinador de l'àrea a Catalunya, constituïda formalment el 19 de juny, que ens situarà també els principals reptes. David. Perquè sàpiguen detectar els casos de discriminació en les xarxes de treball.
A Catalunya tenim normativa respecte als drets del col·lectiu. La llei 11/2020 d'igualtat de tracte i discriminació, la llei 11/2014 de defensa del col·lectiu LGTBI. Aquest any s'ha aprovat la llei 4/2023 per la igualtat real i efectiva de les persones trans i per la garantia dels drets de les persones LGTBI. I concretament l'article 15 ha sigut inclòs a la proposta de la nostra sindicat UGT. Estem fent una tasca molt bona dins del col·lectiu. Esperem que continuï així. Ahora, voy a pasar a castellano. Como veis, estamos avanzando bastante estos años, pero sí que es verdad que de nuestra sociedad, sin embargo, no podemos olvidar que todavía nos queda mucho trabajo por hacer. En muchas partes de nuestra sociedad, de colectivo, todavía seguimos enfrentándonos a casos de discriminación, de violencia y de injusticia. Nuestra responsabilidad como sindicato es luchar por la igualdad de derechos para todas, todos y todas, sin excepciones. No debemos olvidar que la libertad y la igualdad son esenciales en nuestra sociedad. Es lo que enriquece nuestras vidas, nuestras comunidades y nuestros mundos. En este momento de cambios políticos debemos permanecer más unidos y unidas que nunca. Tenemos que seguir trabajando juntas y juntos para crear un mundo donde la igualdad y la justicia sea una realidad para todos, todas y todas. Defendamos nuestra diversidad y recordemos siempre que juntas y juntos somos más fuertes. Ahora me gustaría ya terminar el discurso y hacer una anécdota, simplemente prometer algo mío. Y en el miércoles, nuestro querido Antonio Abad preguntó que cómo lleva el discurso y pues la verdad es que tenía otras tareas más importantes que hacer y pero no me sacaba el tema del discurso de la cara. Y al final, pues, después de cenar, me salí de la cama, intenté ver un poco la televisión, no podía, y pensé, bueno, voy a dormir, a ver qué tal. No conseguí dormir porque tenía todo el rato discurso en la cabeza. Y la verdad es que al final me tuve que levantar para escribir estas últimas palabras que voy a decir. Para mí esta lucha va de derechos y de obligaciones, va de normativas y de leyes. Y ayudan a las personas y a la sociedad a avanzar y a madurar, pero para mí también va de humanidad. Va de tolerancia, va de igualdad de oportunidades en la vida y de respeto al prójimo. Pero sobre todo esta lucha va de amor. ¿Y por qué os digo que va de amor? Pues porque nadie, nunca, repito, nadie nunca nos puede decir a quién y a quiénes debemos amar y cómo debemos de hacerlo. De la nostra organització, de la Valor, joves de la UGT de Catalunya, que porten treballant, implicant-se en tot allò que té a veure amb la defensa dels drets socials i laborals des de sempre. Per tant, de despistades i despistats, res de res, tot el contrari. També moltes vegades diem, són el futur. No, són el present. I com a tal, els hem de tenir en compte.
Li demano a l'Anna Albaladejo Castany, secretària d'organització de l'Avalot, que ens situï quines són les principals problemàtiques i les principals lluites en què estan en aquest moment implicades. Endavant, Anna, quan vulguis. I companyes, en primer lloc vull disculpar la Laura Bonet Oriol, la portaveu nacional de l'Avalot, ja que era ella la que havia d'estar avui dirigint-vos aquestes paraules, però per temes personals al final no ha pogut ser. Quan ens plantejàvem com volíem començar a dirigir-nos a vosaltres, evidentment volíem que fos agraïts per poder estar aquí, però aleshores ens va aparèixer una notícia, com moltes altres, que ens responsabilitzaven a les joves de tots els mals. La notícia deia que si només el jovent votés aquest 23J, la segona força més votada a l'Estat seria Vox. I el percentatge de votants d'aquest partit encara era més gran entre les joves que votaven per primera vegada. Llavors, aquestes paraules d'avui van cobrar més sentit del que ja tenien abans. Què és el que ens passa a les joves? El que ens passa a les joves és que l'ultradreta ens ocupa els nostres espais per deixar allà el seu missatge, tan clar com fals. I avui, aquí, representant a les joves, però també podem parlar a les joves de la casa, estem recuperant un espai on poder parlar igual d'alt i clar, però sense mentir. De joves a joves i per a joves. Amb una veu que pot ser crítica, però també és pròpia, i això no ens ho poden treure. Així que sí, us agraïm estar aquí avui i esperem que ho valoreu tant com nosaltres. El que ens passa a les joves és aquella paraula tan temuda, la desafecció, que per nosaltres té connotacions diferents. Per nosaltres és viure esgotades per la precarietat, sense tenir temps ni recursos per fer alguna cosa més que sobreviure. Tampoc per participar, militar ni organitzar-nos. Ens hem criat entre crisis econòmiques, amb una cultura de l'esforç que mai no va ser compensada, sense emancipació possible, sense plans de futur, amb la pandèmia del Covid-19, però també entre una epidèmia de manca de salut mental i amb una guerra pel mig, amb el rumor del reclutament forçós rondant per a Europa i una inflació impossible d'assumir. Hem de trencar amb el discurs que ens augura un futur més fosc que el de les generacions anteriors. Actualment, tot i tenir les infraestructures necessàries i amb la tecnologia que no para de millorar, continuem amb feines precàries i veient com l'edat de jubilació no baixa. La millor manera per parar la dreta és fent polítiques per les joves treballadores. El present en el que vivim és precari, però el futur que ens podem imaginar no ho és menys. I què si votar significa imaginar quin món vols? Moltes de nosaltres no en veiem cap de clar. L'únic que està clar és que cap persona treballadora se l'hauria d'imaginar de dretes. Per què? Quin és el món que proposen? Doncs un món en el qual sabem què i a qui odien, però no sabem què és el que proposen. Els molesta qui som, els molesta que siguem lliures, els molesta que ens empoderem, que ens qüestionem el poder establert, que pensem diferent. I ho volen derogar tot perquè els fa por i se senten incòmodes en el canvi que totes nosaltres busquem, en el progrés, perquè els fa vulnerables a ells i als seus privilegis. El que ens passa a les joves és que el discurs de la dreta, el seu discurs, es basa en una mentida que nosaltres hem heredat com a veritat, la classe mitja. Fa molts anys que treballen per fer-nos creure que som una classe que amb esforç i dedicació pot arribar als privilegis de la classe alta. Tot amb el rerefons d'acabar amb el col·lectiu de la classe treballadora i amb tots aquells col·lectius dels quals ens puguem tenir pertinença. Ens volen dividides, ens volen individuals, ens volen enfrontades, ens volen callades i ens volen a casa. Estan teixint una joventut fosca, tancada i aïllada.
a la que li falten referents per poder sortir d'aquesta realitat. Així que us demano el compromís de ser exemples, de fer de cadena de transmissió, de ser el que sou amb orgull, però també de deixar-nos ser les joves dins i fora d'aquesta casa, perquè no només és bo per totes, sinó necessari. No solament és afavorir el futur d'aquesta casa, sinó assegurar-ne el present. Volem una casa que sigui un espai proper, un espai segur, un lloc on hi capiguem totes, totes menys la discriminació, l'odi i el feixisme. No tornaran a passar. El que ens passa a les joves és que estem tan curtides de viure en aquesta situació que hem de saber convertir la frustració en fortalesa i la ràbia en la nostra resistència. I seguir tenint força de lluitar contra aquest sistema capitalista, cis-heteropatriarcal, salvatge, adolescentrista i colonialista. Qui ens pot parlar a nosaltres de resiliència? Ara que el compte enrere cap a unes eleccions tan decisives ha començat, joves, avalots, no podem esperar lamentar-nos pels resultats, sinó hem de defensar el que és nostre aquí i ara. No podem esperar que sigui el nostre moment, perquè mai cap altre moment ha estat tan nostre com l'actual. Hem de sortir a votar, perquè contra tot el que ens està passant només podem fer una cosa aquest 23J, ser decisives. Diuen que les joves som el col·lectiu més abstencionista. Sovint, a les joves d'esquerres ens passa allò de no sentir-nos representades per cap candidatura que opta al poder. Sovint, caiem en la trampa de no donar-li el nostre vot a ningú perquè cap programa electoral compleix les nostres expectatives. Malauradament, en aquestes eleccions, l'abstenció és un luxe que no ens podem permetre. Perquè cap jove de classe treballadora es pot permetre estar còmode amb la realitat en la que vivim. No ens podem permetre no tenir cap responsabilitat en el nostre futur ni en el nostre present. No ens podem permetre ser còmplices del neoliberalisme, ni del feixisme, ni del masclisme, ni de la LGTB-fòbia, ni de la retallada de drets que suposa un govern de dretes. Aquest 23 de juliol només ens podem permetre una cosa: ser decisives. Així que des d'aquí només us puc animar a sortir a votar i a ser decisives, perquè, companyes, hi ha vides en joc i malauradament no és una metàfora. Siguem decisives i sortim a votar amb orgull. Orgull de jovent, orgull feminista i orgull de classe. Anem el pròxim 23 de juliol a les urnes. Amb orgull, i potser el 24 podrem estar orgulloses de fer possible un país que vegi pels drets de totes nosaltres i una societat on els feixistes, els masclistes i els racistes tornin a tenir vergonya de ser-ho. Per no perdre cap dret, omplim les urnes. S'han situat diferents problemes, diferents realitats, diferents maneres de veure. Ara, per parlar de tot allò que tenim i hem aconseguit a nivell de Catalunya, qui millor que el nostre secretari general, el Camil Ros. Bon dia. Sabeu allò de com estava la plaça? Doncs aquesta assemblea està abarrotada. Fa goig i és orgull i genista veure a totes i a tots els que heu vingut aquí. Gent com la nostra gent històrica, que avui aquí tenim una representació, que fan el lligar del fil roig del nostre genisme, que precisament aquest any farà 135 anys d'història lluitant. Però també hi ha molta gent nova, que esteu en aquesta assemblea per primer cop, delegats i delegades. Tot gent plena de dignitat. De dignitat i de sindicalisme. I faré només una menció concreta a unes persones que han vingut per primer cop a aquesta assemblea, perquè és el primer cop després de molts anys que en la seva empresa s'han pogut fer eleccions sindicals i que ens representen a tots. Benvingudes i benvinguts a les delegades de Manco.
I això és un exemple del nostre treball. Però això també ha estat possible perquè hi ha un departament de treball que també té un color polític i no té un altre. I quan van trucar per demanar que hi anés la inspecció de treball, l'inspecció de treball hi va anar. I el puro que els imputarà, ni te cuento. Si hagués governat la dreta, hagués anat l'inspecció de treball? No. Per tant, governar no és neutre. Que governin les dretes o les esquerres no només afectarà a la nostra pensió, als nostres drets, al nostre estat del benestar, aquestes coses tan grans. Afecta aquelles coses tan petites i tan importants per nosaltres com és els nostres drets laborals i els nostres drets sindicals. I això també juga en aquestes eleccions. I al mateix temps avui vull agrair la presència entre nosaltres de l'Oriol, el Salvador i la Jèssica, en representació dels comuns del Partit Socialista i d'Esquerra Republicana. I si hi ha només aquestes tres organitzacions, i només hem convidat aquestes tres organitzacions per donar un missatge molt clar, que en aquestes eleccions va de dretes i d'esquerres, i nosaltres estem amb les esquerres. I són les esquerres que també per la nostra mobilització i per la nostra capacitat de diàleg social podem dir que aquesta última legislatura és de les legislatures més importants en drets laborals i drets socials que han passat en dècades i dècades des que va tornar la democràcia. Si el salari mínim interprofessional amb el govern de dretes del Rajoy era de 738 euros i avui és de 1.080, és primer perquè nosaltres, des del 2006, amb el PP de secretari general i amb la Balota a primera línia, vam començar una campanya perquè el salari mínim fos a 1.000. I vam persistir, i en cap moment ens vam resignar a dir que això no ho aconseguiríem. Però després va vindre el dia que els governs d'esquerres i nosaltres apretant es va aconseguir. Si les pensions i la gent pensionista ha cobrat un 20,5% d'increment, d'acord amb l'increment del cost de la vida, ha estat perquè el govern ho ha aprovat, però ha estat perquè nosaltres tossudament vam signar un acord de pensions que derogava a l'acord a una reforma del Partit Popular. I així, si la reforma laboral, podem dir ara que la meitat pràcticament de la gent que es contracta cada mes és indefinida i abans era només el 10-15%, és perquè nosaltres hem persistit en que hi hagués un acord i en què hi hagués un acord de recuperació de drets. I és cert que no hem derogat les reformes laborals, és cert, però també és cert que quan vam dir continuarem perquè hi segueixi ben el que falta. Però nosaltres, entre el discurs del tot i el res, volem el camí gradual cap al tot. I si davant de la possibilitat que la gent millori les seves condicions de vida, que una persona jove amb un contracte indefinit pugui llogar un pis que abans li negaven, que una persona pugui tindre un salari digne, nosaltres signarem l'acord amb dignitat i continuarem. I així podria anar dient propostes i propostes i més propostes que neixen de les organitzacions sindicals i que han passat de ser una reivindicació a un dret per llei. Si a les empreses hi ha més igualtat amb els plans d'igualtat obligatoris, no és perquè la CEO es va llevar de cop i va dir ai, hòstia, és veritat, potser això ho hauríem de fer obligatori, ho hauríem de fer empresa, i sobretot, ho hauríem de negociar amb els sindicats. No és per això, és perquè hem insistit. I ara hi ha més igualtat, en falta molta. Evidentment que en falta molta, però n'hi ha molta més del que hi havia. Si aprofitant la llei trans i altres moments ja hem aconseguit que també els elements de LGTBI s'hagin d'acabar introduint a les empreses. És per nosaltres i per les feines que vam fer. Perquè mireu, els drets LGTBI Q+, no va només de com a ciutadans i ciutadanes. Pensem que això va només fora. On passem més temps? Si tenim la sort de tindre
contracte de jornada completa en el nostre centre de treball. Per tant, ens hem d'amagar de la nostra condició. Som millors o pitjors treballadors o treballadores, com deia el company, per qui estimem? Amb això som més productius o no? Permeteu-me de dir, som millors o pitjors persones en funció de qui follem? No, hem de follar fins tot i la gana. Deixem de jutjar la gent per una cosa tan superficial com la nostra opció sexual. Si som home o som dona, si ens agraden els homes, les dones o les dones i els homes i tots i totes. Què té a veure això? Jutgem la gent pels seus valors i pel seu compromís, per si van contra les altres persones o ajuden a les persones, per si les persones són dignes o són indignes, perquè si s'impliquen en projectes col·lectius o només pensen en l'individualisme. Jutgem per això les persones, no per l'opció. Per tant, defensar els drets de les homes i les dones, però també els drets LGTBI, és una qüestió que ho hem de centrar també en els centres de treball. I per tant, continuarem. Per tant, no només va del que parlem de la reforma laboral del salari mínim de les pensions. Va molt més. Mireu, jo estic molt orgullós que el meu pare i la meva mare, la seva llengua era el català. Jo parlo el català quan em dóna la gana i quan m'entenen. Però també estic molt orgullós del meu avi que va vindre de Múrcia i d'altres que van vindre d'Aragó, que su lengua era el castellano. Y que no nos vengan con historias. En Cataluña, si hay una división, no es en la lengua que hablemos, es entre ricos y pobres. Poner ni una cosa ni la otra. La gran riqueza de la sociedad catalana, de la sociedad del País Valencià, en las islas, es el bilingüismo que nos hace mejores. Evidentemente que la lengua catalana, su cultura, es una suma, no de la pureza de los que tienen 8 apellidos catalanes, es una pureza de todas y todos que formamos parte de la sociedad catalana. La sociedad catalana no la forma una bandera, la forman las mujeres y los hombres que estamos aquí. Y es así como se construye. Y no nos van a prohibir. Y si prohíben las revistas en catalán, como ya están haciendo en el País Valencià, yo no estoy suscrito a ninguna de esas. Pero si hace falta me suscribiré. Pues cada cual consejo lo toca, ¿eh? Por lo tanto, nos dividen con esto. Ens divideixen els barris amb la delinqüència. Jo vaig estudiar a Montornès del Vallès a l'ECP. I Montornès del Vallès era de les zones Corilles, eh? Si hi ha algú de per allà als voltants, eh? El Políngano, que li deien. Hi havia delinqüència, i millor que no n'hi hagués. Quina diferència hi ha entre aquella delinqüència i l'actual? L'origen? Perquè aquella gent no venia d'altres llocs del món. Hi ha alguns ve d'aquí. El problema de delinqüència és la delinqüència, no és l'origen. Els llocs de treball, ningú treu un lloc de treball a l'altre. I això ho sabem allà on tenim presència sindical. No és un problema real i ningú està traient el lloc de treball a un altre. Però això ho fan a les barres. I jo crec que com a organitzacions sindicals i també les polítiques no els hi podem deixar els barres per ells. Perquè a vegades veig la sensació que els Vox, que han perdut la vergonya, bueno, per cert, mai l'havien tinguda, però ara ja no se n'amaguen de res,
us munten actes directament al mig del carrer, de Vox i d'altres, i van explicant mentides i mentides. Hi ha gent que se les creu. I això s'ha de combatre. M'explicava l'altre dia, i ara ho busco, en una assemblea que estàvem amb l'Omar, els resultats del seu col·legi electoral, del barri de Santa Eulàlia de l'Hospitalet. És un exemple que ens serveix també perquè a molts altres barris passa. I és un exemple que cal actuar. Partit dels Socialistes de Catalunya. 137 vots. L'Hospitalet Comú Podem. 32 vots. Partit Popular. 39 vots. Pam, pam. Esquerra Republicana, 54. Vox, 57. Per tant, el problema de l'extrema dreta no està a Madrid, no està, no sé, també està aquí, eh? I potser és menys, i potser pensem com que aquí hi ha menys, no es nota tant. I és un problema d'allà. No, no, d'allà i d'aquí. Perquè aquella gent que es pensi que aquí no afecta tant, perquè és veritat, el resultat de les eleccions aquí serà una majoria àmplia, segurament, de les esquerres polítiques. Però PP i Vox pujaran. Us imagineu per un moment que la diferència d'una majoria a una altra vagi de 2 o 3 diputats i a Catalunya 2 o 3 diputats pugin PP i Vox. Per tant, també van a nosaltres de mobilitzar i de mobilitzar tot arreu i de convèncer aquella gent. Nosaltres estem convençudes i convençuts del que votarem, però el nostre entorn no hi és. El nostre entorn sabem que dubta. Uns per un motiu. Per la política no serveix de res, no? Com ens deia molta gent jove, no serveix de res. No sé què, no en representen. D'altres perquè estan emprenyats. Perquè no va passar la independència, perquè si uns són uns traïdors, uns altres no votaré. Tots els independentistes. Si no aneu a votar, això acabarà donant més resultats a PP i Vox. Perquè un diputat menys independentista és un diputat més de Vox o del PP. I els de les esquerres crítiques i d'allò que no serveix, que s'ha fet poc, que no sé què, el mateix. Si no aneu a votar, el resultat de les eleccions a Catalunya hi haurà més diputats i diputades de PP i de Vox. Per tant, una mobilització molt clara de dignitat de classe obrera quan la gent va votar, que com deia el company Manel, tenim només un vot, però som molta més gent que ells. Poderosos tenen més poder, però són menys. Us hauríem de preguntar per què els poderosos, el gran poder econòmic, no té cap problema en què guanyi l'extrema dreta. Els heu sentit preocupats i preocupades per l'increment de l'extrema dreta? No, per què? Perquè els hi va bé. Perquè si guanya PP i Vox vindran retallades socials i democràtiques. I sí que ens retallaran a nosaltres. Però ells tindran molts més beneficis empresarials, els hi trauran impostos, desregularan el mercat de treball. Per tant, el poder econòmic li va bé que hi hagi un altre govern. A nosaltres, no. La diferència entre ells i nosaltres, ells ho volen tot per ells. I nosaltres ho volem tot i repartir-ho tot per tothom. I això ens ho juguem aquest dia 23. I a les esquerres polítiques, tornar a agrair que estigueu aquí. No us diré el que heu de fer i el que no heu de fer, perquè igual que heu de ser respectuosos amb els sindicats, nosaltres hem de ser respectuosos amb els partits. Però ens agrada quan esteu junts i quan pacteu coses junts i juntes. Perquè cada cop que més organitzacions d'esquerres pacten coses juntes, més drets socials i democràtics té la societat. I aquí, aquestes eleccions, no va de qui es pacta, què no es pacta, o han fet això, o han fet l'altre, que és el que volen pretendre les dretes. Va, que les dretes volen parar el creixement en drets. Aquesta legislatura és imparable si mirem el que ha passat del 2019-20 fins ara en recuperació de drets, en pactats amb els agents econòmics i socials i alguns només amb els sindicats.
és importantíssim, però a Catalunya hi ha una altra cosa important. Els indults. Estem millor o no la societat catalana a nivell de cohesió social? Sí. Els indults, precisament, la primera gran organització que va començar a apostar va ser la UGT, demanant l'indult per la Dolors Bassa. I és una solució individual. I evidentment que la taula de diàleg ha de continuar i trobar solucions més col·lectives. Però estem millor o no? Sí, estem millor. I es van arriscar. Perquè segurament a la resta de l'Estat, per al Pedro Sánchez haver tingut la valentia d'aprovar els indults, i a la Yolanda alguna gent és possible que no els voti. I a Catalunya és possible que alguna gent no voti Esquerra Republicana perquè va pactar els indults. O perquè ha tingut una actitud de negociació. Sí, però vol fer el que tocava. Ser persones valentes i dignes i aportar solucions avantposant els vostres interessos partidistes i electorals. I així és com es construeix la societat. I així és com s'avança. I alguna gent diuen que no podem comparar el present actual amb els anys 20, amb el creixement de l'extrema dreta, amb la Segona República. Doncs jo sí que ho faré. Perquè van començar així, guanyant les eleccions. Hitler va guanyar unes eleccions. A Europa hi ha molts llocs que estan guanyant les eleccions. Ens veu millor o pitjor en aquests estats d'Europa on mana l'extrema dreta? No, es viu pitjor. Democràticament i socialment. La Segona República no va ser una guerra civil el que va acabar amb la Segona República. Va ser un aixecament feixista. No ens estàvem enfrontant els nostres avis. Va ser un aixecament feixista. Per què? Perquè la Segona República va ser el creixement de drets socials i democràtics més important del segle passat. Perquè Largo Caballero, ministre de la UGT, el primer que va fer va ser decretar les 8 hores per tothom. Ara espero que entri un ministre i decreti les 35 hores ràpid per tothom. Us imagineu que d'aquí 4 anys, quan hagin guanyat a l'extrema dreta i a la dreta, bueno, són lo mismo, perquè l'Abascal estava al PP, per tant, dentro o fuera són lo mismo. Us imagineu que acabem aconseguint negociar la jornada laboral de 4 dies? És perfectament possible, i això en un govern d'esquerres és possible, amb un de dretes com. Però la Segona República va resultar molt més. Si milers de persones d'arreu del món, brigades internacionalistes, van vindre a defensar la llibertat i la dignitat, era perquè érem un referent arreu del món. Si ara som dels països a nivell d'Europa amb l'estat del benestar més baix, no és perquè siguem del sud, és perquè hem patit més de 40 anys de feixisme. I per tant, guanyar el feixisme és guanyar drets per tothom. I si per un moment penseu que no haguessin guanyat els feixistes la guerra civil, seríem un dels estats més avançats d'Europa. Per un moment, penseu, si no guanyen els feixistes, aquest dia 23 tornarem a ser un dels països capdavanters en democràcia, justícia i llibertat. Visca la UGT! Gràcies, Camil. Us recordo el hashtag VotaDretsUGT. Si us plau, si feu algun tuit, poseu aquest hashtag, que realment és el que volem continuar tenint drets. I per tant, està molt clar que hem de votar el dia 23. Ara m'ha vingut al cap que avui és un dia, a més, que estem d'aniversari de la Revolució Francesa. Per tant, molts dels plantejaments que avui dia hem fet ja en aquell moment ja és de llibertat, igualtat i fraternitat. Jo diria, i justícia social, sobretot. I no m'enrotllo més perquè el PP em renyarà. Només jo ja m'acomiado desitjar-vos
que tingueu una bona tornada als vostres llocs d'origen i que un bon cap de setmana i que aprofitem per fer això a Mèrit del Camí. Anem fent extensió, o sigui, que el d'avui sigui com una taca d'oli i que realment el dia 23 sigui un dia de celebració per a tota la classe treballadora. I ja li passo la paraula al nostre secretari general, al Pepe Álvarez, que ens explicarà que es compta amb avui. Bon dia, companyes, companys. Gràcies per estar aquí. Gràcies per omplir de gom a gom i fins i tot al carrer aquestes cotxeres. Gràcies per treballar cada dia als vostres centres de treball per aconseguir que la gent a casa nostra pugui viure en millors condicions. Perquè això, companyes i companys, és el que feu vosaltres cada dia. És el que odien les dretes. És per el que les dretes ens odien tant. Per la vostra feina, pel vostre treball, per intentar que cada dia les vostres companyes i els vostres companys puguin viure en millors condicions. Vosaltres, companyes i companys, sou la millor gent d'aquest país. No hi ha ningú que dediqui les hores que dediqueu vosaltres per aconseguir que aquest país es pugui viure a millors condicions. I per això, justament per això, us vull fer un prec. Jo ja sé que els que esteu aquí, que les que esteu aquí, de manera molt majoritària, ja sabeu què heu de fer. I jo ja sé que teniu clar que el 23 hem d'omplir les urnes. Però aquesta assemblea ha de servir per multiplicar la nostra veu. Dilluns, a l'hora d'esmorzar, dilluns, quan tinguem d'anar a l'escola o quan tinguem d'estar fent un cafè al bar, companyes i companys, hem d'aprofitar per dir-li a la gent d'aquest país que és l'hora de mobilitzar-se, que és l'hora de barregar el dia 24 a la dreta i a l'extrema dreta, que és l'hora de defensar aquelles coses que tanta feina ens ha costat guanyar durant aquests últims temps. I sí, estem aquí. I estem aquí, a més, acompanyats dels que volem estar acompanyats. Dels partits polítics amb els que hem estat treballant durant aquests últims 4 anys. No ha estat fàcil, ha estat molt difícil, molt complex. Per això ho estem defensant. Jo no vull que aquest país torni a fa 4 anys, perquè no vull que les pensions es revaloritzin al 0,25%. Algú s'ha donat que un pensionista que tingui una pensió de 1.000 euros amb la norma anterior, la revalorització de 35 euros a l'any i amb la nova norma són 1.190, hem de deixar que això torni enrere? Ens hem de creure els mentiders que diuen que han votat a favor de la reforma de les pensions? Però com es pot tenir tanta barra? No ha votat, pot dir 1.000 vegades, 1.000 mentides. És mentida, no ha votat a favor de la reforma de les pensions. No és veritat.
tampoc ens hem de quedar només aquí. Els joves, per cert, que aquesta assemblea hi ha molta gent jove, hem fet una cosa importantíssima que mai s'havia fet amb un acord de pensions, que és que hem assegurat el sistema fins l'any 2050. I no hem assegurat fins l'any 2050 perquè hi ha un pla de finançament per a la Seguretat Social que es revisa cada 3 anys, que és viable i que servirà per pagar no només les pensions d'avui, sinó les pensions de demà i fins a l'any 2050. I això és el que no volen. I sabeu per què no volen? Perquè la ciutadana no vol pagar. Les empreses van signar la primera part de la reforma, van signar l'augment de les pensions, però quan ha arribat l'hora de pagar, es van desmarcar. I no és que tinguin de pagar els empresaris. Aquesta història que expliquen que nosotros pagamos la ronda, que habéis oído a este señor de los autónomos de la COE, que los empresarios pagan la ronda, no, no, la ronda, la nuestra y la de ellos, la pagan los trabajadores y las trabajadoras de este país con su sudor cada día en las empresas. Es el crédito. Los beneficios de las empresas es el fruto de nuestro trabajo, compañeras y compañeros. Por eso, no os equivoquéis. Si ganan, nos van a quitar el sistema de pensiones tal y como lo tenemos. Y fue un proceso dificilísimo. La Comisión Europea le ha costado mucho tragar. ¿Y sabéis por qué tragaron? Gracias a nuestros amigos franceses. Su huelga, la huelga de las pensiones de Francia, fue la que obligó a la Comisión Europea, para no extender las movilizaciones, a tragar con el acuerdo de pensiones que habíamos llegado en España, porque si no, no hubiéramos llegado al acuerdo de pensiones. ¿Y habéis oído voces? ¿O no lo habéis oído hablar de la edad de jubilación llevarla a los 72 años? Pero no lo habéis oído ahora solo. La señora Cuca Gamarra, que miente más que habla, la señora Cuca Gamarra hace meses que planteó llevar la jubilación hasta los 72 años. Pero el señor Feijóo, no hace muchos días, dijo: a mí me gusta la reforma de Macron. En esta especie de historia que la ultraderecha y algún mal informado que no es de ultraderecha, que es un poco tonto, ha intentado trasladar que las organizaciones sindicales españolas somos nada porque nosotros hemos firmado y en Francia están haciendo movilizaciones. ¿Sabéis cuál es la diferencia básica entre el sistema que nosotros hemos acordado y el sistema francés? En Francia, para jubilarte con el 100% de la pensión, tienes que tener 43 años cotizados. En España son 38 años. Y dice: no, es que en Francia se puede jubilar a los 64. Y nosotros no podemos jubilar a los 62. La cuestión es: ¿con qué cuantía de pensión te jubilas? Si os dais cuenta, la edad de jubilación de España, más los 5 años que tiene de más el sistema que se implanta en Francia, o sea, el que le gusta a Feijóo, son 72 años. 38 más 5, 72 años. Por eso, compañeros y compañeras, lo hay que hablar en las fábricas, lo hay que hablar en los centros de trabajo, lo hay que hablar en las oficinas. La gente tiene que ser plenamente consciente de lo que nos jugamos en este proceso de elecciones sindicales. Compañeros y compañeras, hemos avanzado más
en estos últimos tres años que jamás se había hecho en este país en una legislatura. Y hemos de ser plenamente conscientes de que este avance que hemos hecho en los tres años y medio últimos se nos puede ir al garete, porque tenemos otra cosa que hacer, o porque no nos gusta una cosa o porque no nos gusta otra cosa. ¿Qué pasa con las personas que tenían un contrato temporal y tienen un contrato indefinido? Más de 3 millones de personas en nuestro país. Hay que continuar mejorando, cambiando aspectos de las relaciones laborales de nuestro país, por supuesto que lo hay que hacer. Pero esta victoria es una victoria importantísima para los trabajadores y las trabajadoras de nuestro país. Compañeros y compañeras, la ley Rider, la ley del teletrabajo, qué poca memoria tenemos. ¿Os acordáis cuando por tres veces consecutivas que cojan la baja en un año te podían despedir? Se nos ha olvidado a todos. Creo, sinceramente, que hay tantas razones y tantas razones, y estamos tan cargados de razones, compañeros y compañeras, que esta batalla no la podemos perder. Mirad, desde el sindicato, yo no recuerdo nunca que hayamos tenido una posición tan clara en relación con las políticas de ningún gobierno. Y no es casualidad. ¿Sabéis por qué la tenemos? Porque pensamos en la gente. Pensamos en los trabajadores y las trabajadoras de nuestro país. No pensamos en las siglas del sindicato, ni en ninguna fuerza política concreta. Pensamos en nuestra gente y en sus derechos. Estas elecciones van de eso, de poder mejorar a partir de la base que hemos conseguido nuestros derechos laborales, nuestros derechos sociales. Esa es la cuestión fundamental, compañeros y compañeras, que tenemos que conseguir, que vamos a conseguir el día 23 en las urnas. Que no nos expliquen más cantineras. Esa es la realidad pura y dura. A eso es a lo que nos enfrentamos todas y todos el día 23 en las urnas. Y repito, y lo diré más veces, vosotros podéis mover a los trabajadores y a las trabajadoras de este país. La gente cree en vosotras y en vosotros. La gente sabe que cuando vais a la fábrica no os engañáis nunca, porque al día siguiente tenéis que volver y vais a desayunar con ellos. Tienen confianza en vosotras y en vosotros. Por eso esta asamblea no es para convencidos, es una asamblea especialmente dirigida para que el lunes en los centros de trabajo estos sean los temas de conversación. La gente no acaba de darse cuenta de hasta qué punto estas cuestiones tienen interés, son importantes. Me explicaba la compañera Amparo en el hospitalet, en la mesa donde ella vota, que estaba a la mesa y en las mesas se acaba creando buena relación, buen rollo, explicándose la vida. Y uno de los chicos que estaba de vocal explica que estaba muy contento porque había acabado de recibir la subvención para un joven, para la vivienda de un joven para la alquiler. Y estaba contento, le habían ingresado 3 meses de subvención.
cuando se cerraron las urnas y llegó la hora de votar, ¿sabéis lo que dijo? No, yo no voto, no me representan. Pues vas apañado, guapo. Esta es la realidad que tenemos que cortar, compañeros y compañeras. Y que la tenemos que cortar de raíz, de donde estamos y creen en nosotros, que es en los centros de trabajo, en las fábricas. Hay personas que no creen en casi nada, pero creen en vosotros. Es más importante ese trabajo vuestro en los centros de trabajo que cualquier historia que podamos hacer en cualquier medio de comunicación. Por eso yo, compañeros y compañeras, os quiero pedir que hagamos ese esfuerzo. Porque efectivamente hemos avanzado. Salario mínimo interprofesional, 1.080 euros. Y diréis, pues vaya mierda. Y es verdad, no es el salario con el que pueda vivir una persona, no es el salario con el que pueda vivir una familia. Pero desde el año 16, compañeras y compañeros, lo hemos subido un 64%. Y queremos que el Estatuto de los Trabajadores recoja la revalorización automática del salario mínimo interprofesional con el 60% del salario medio de nuestro país. Que por cierto, el 60% del salario medio de nuestro país son en estos momentos más de 1.200 euros, no son 1.080. Pero hombre, ¿alguno de vosotros se ha parado a pensar si vamos a poder hablar de eso con un ministro de Trabajo de Vox? Pues es de lo que estamos hablando. Imaginaros si tiene importancia lo que estamos haciendo hoy aquí y pasar este rato de calor. Compañeros y compañeras, hay que construir el futuro a partir de esta base. No podemos permitir que este vendaval de tonterías nos lleve por delante los derechos que tanto nos ha costado, construir. Y por eso apelo a vuestro trabajo. Por eso apelo a vuestro interés. Por eso esto no se tiene que ver desde una perspectiva partidista. A mí me hubiera gustado mucho que cuando Comisiones Obreras y la UGT le planteamos a los partidos políticos hace un mes y medio que nos dijeran si iban a respetar los acuerdos a los que habíamos llegado las organizaciones sindicales y empresariales, me hubiera gustado mucho que nos contestaran que sí. Aunque después hubiéramos sabido que era mucho más difícil construir. Pero es que no nos han contestado. O mejor dicho, nos han contestado. El señor Feijóo un día habla de la mochila austriaca. Que no sé muy bien si sabe lo que es la mochila austriaca, ¿no? Porque Ciudadanos, que es el padre de la mochila austriaca, alguna vez con los máximos dirigentes tuve la ocasión de hablar y preguntarles y no tenían ni puta idea de lo que es la mochila austriaca. Pero, compañeros y compañeras, la mochila austriaca es el despido libre y gratuito en un país como el nuestro. Eso es la mochila austriaca. Luego dice que no, que va a respetar sustancialmente la reforma que hemos acordado. ¿Qué es sustancialmente? Yo puedo entender que alguien diga que si no cambian las circunstancias lo va a respetar.
porque efectivamente en 4 años pueden cambiar las circunstancias, pero que nos digan que la va a respetar sustancialmente, ¿qué es lo sustancial? Para nosotros lo sustancial es todo, y más cosas que faltan, pero es todo. Por eso estamos haciendo estas asambleas, estamos trabajando desde la base del sindicato para cumplir derechos que hemos conseguido. Compañeros y compañeras, Camilo ha dicho antes, no es difícil, podemos llegar a las 35 horas semanales en esta legislatura tranquilamente. Ya toca que lleguen las 35 horas semanales por ley. Es necesario que haya una reducción del tiempo de trabajo. En ese camino que tiene nuestra organización de llegar a los 4 días de trabajo a la semana, en ese camino de las 32 horas semanales que empezamos hace años, y como siempre cuando los empezamos, compañeros y compañeras, no hay manera. Nos dicen de todo. Pero R que R van cayendo las mejoras y los derechos para los trabajadores y las trabajadoras. ¿Por qué no? Desde el año 84 no ha habido reducción de jornada en nuestro país legalmente. Solo la que ha venido a través de los convenios, y en los últimos años prácticamente los convenios colectivos no han movido la reducción del tiempo de trabajo. ¿Cuánto más producimos en nuestras empresas de lo que producíamos en el año 84? ¿Quién se ha llevado los beneficios? ¿Cuánto más de trabajo se hace con menos gente en nuestro país? ¿Por qué no se puede repartir esa riqueza con los trabajadores y las trabajadoras? ¿Y por qué no se puede repartir el tiempo de trabajo para que muchas personas que están en desempleo en nuestro país puedan tener derecho a un puesto de trabajo? Es razonable. Y compañeros y compañeras, necesitamos que los servicios de empleo funcionen. En España los servicios de empleo no funcionan. Las personas que están en desempleo no se las atiende, no se les hace el currículum, son un número, y hay que acabar con esa situación. Cuando una persona va al desempleo en nuestro país, tiene que tener orientadores suficientes para que puedan tener un proceso que les ayude a poder encontrar trabajo. Porque si no lo hacemos, compañeros y compañeras, acabaremos como están en Castilla y León, que la extrema derecha dice, en Castilla y León no hay parados, lo que hay es vagos que no quieren trabajar. Que es a lo que quiere llegar la extrema derecha, porque con ese discurso nos quitarán el mínimo vital, porque con ese discurso irán quitándonos todos y cada uno de los derechos sociales que hemos conseguido. Y mirad si son cínicos y falsos. Dicen no a la migración, pero después lo que hacen en algunas zonas de nuestro país es justamente lo contrario. Eso sí, quieren que vengan numerados. Les gustaría, como han intentado hacer en el caso de La Fresa, en Huelva, les gustaría que en lugar de vivir en nuestro país tuvieran un ferry para traerlos y llevarlos cada día, porque es así es como quieren a los emigrantes en nuestro país vos. Y en ese sentido, compañeros y compañeras, también os quiero pedir plena solidaridad. Todos hemos emigrado en algún momento. La gente que emigra no emigra por placer, emigra por necesidad. Y tenemos que conseguir plenamente la igualdad en nuestro país, en condiciones de trabajo y desde todos los puntos de vista. No somos mejores ni peores que nosotros, somos iguales. Y tenemos
no nos quieren quitar nuestro puesto de trabajo, como nosotros cuando emigramos a otros sitios, no fuimos a quitarle a nadie su puesto de trabajo. Compañeros y compañeras, en estas elecciones, es verdad, también nos jugamos parte de nuestra libertad. Y no podemos dejar de decirlo. Yo quiero vivir en un país donde cada uno se quiera como le dé la gana. Es que a mí me pide alguien algo porque una persona se quiera como le dé la gana, ¿me quita algún derecho a mí? No, compañeros y compañeras, no nos quita ningún derecho. La libertad es un derecho que se tiene que poder ejercer individualmente. Y estos sinvergüenzas quieren acabar con la libertad. Por eso van buscando colectivo tras colectivo. Eso ya sabemos también cómo se hizo en Europa. Las mujeres, negar la violencia machista asesina es un crimen. Y la niegan cada día. ¿Vamos a permitir que todo lo que hemos avanzado para que las mujeres y los hombres seamos libres e iguales vaya hacia atrás? Se están cargando los puntos lila porque no nos gusta el lila. No, se los están cargando porque son puntos de libertad. Compañeros y compañeras, hay que pararles los pies. Hoy es un colectivo, mañana es otro colectivo, pasado será otro y finalmente seremos todos. Esta campaña que lleva lanzando desde hace tiempo esta colla de mamarrachos contra las organizaciones sindicales, ¿por qué pensáis que es? ¿Por qué pensáis que un día sí y otro también, si entráis en cualquiera de las redes sociales, aparezcan siempre los mismos 20 o 30 mamarrachos llamándome come gambas? Eres un puto come mierda. ¿Que podamos ir a un restaurante? ¿Eso es lo que les molesta? ¿Que los trabajadores y las trabajadoras de este país podamos ir a un restaurante? ¿Qué les molesta? ¿Que podamos ir al teatro o al cine? No es una cuestión con los dirigentes, es una cuestión con la organización del sindicato. Ellos saben que somos imparables. Y por eso atacan de la manera que atacan y evidentemente atacan a las partes más débiles, atacan siempre a las personas. No nos van a intimidar, compañeros y compañeras. Y les estamos viendo la cara. Ya no son hipótesis, son realidades. La censura ha vuelto a nuestro país. Hoy, ya según qué películas, en según qué municipios no se pueden ver. Hoy, ya no se pueden convocar manifestaciones LGTBI delante de según municipios, de según qué municipios, si no fuera porque hay una ley general que les obliga a tragar. O no se podrían llevar banderas LGTBI. Hoy eso está pasando, compañeros y compañeras. Y no podemos normalizarlo porque la extrema derecha no se puede normalizar. Esta historia que intentan algunos situar de que es una ideología más o es una ideología extrema, no. Es la ideología que quiere acabar con la democracia.
Es la ideología que quiere acabar con la libertad. Es la ideología que acabó con la libertad y con la democracia en Europa, utilizando a la propia libertad y a la propia democracia. Por eso, compañeros y compañeras, no podemos quedarnos al margen. Es evidente que con la derecha y la derecha extrema, las lenguas van a padecer. Pero tampoco nos engañemos. Lo hacen con la lengua catalana, lo hacen con la lengua valenciana, para dividir. Pero en el fondo, lo que les molesta es lo que dice la revista. Lo que de la voz molesta es lo que digo al tenis. No es que siga en Canadá, es al que digo al que les molesta. Compañas y compañeros, al que voldrían es que no pudiesen ni elegir, ni pensar, perquè ells necessiten un poble que ni llegeixi, ni pensi, ni pugui anar a culturitzar-se, que pugui fer cultura cada dia. Per això, jo us vull demanar a tots i a totes, escolteu, hi ha una dada prou ampla, que no, ningú no es quedi a casa, que tothom vagi a votar, que voti amb consciència, però que voti per defensar els seus drets. I vull aprofitar avui també, companyes i companys, abans de ser agraït als partits polítics que ens acompanyen la feina feta, però també els vull demanar que quan estigui en qüestió drets dels treballadors i de les treballadores, ens ajudin com ho han fet en l'última legislatura. I si és possible, fins i tot una mica més i tot. Aquesta legislatura i el que hem aconseguit, companyes i companys, ha estat possible fonamentalment perquè a Espanya hi ha un govern plural d'esquerres. Que no us enganyi! I perquè hi ha hagut una majoria política plural d'esquerres al Congrés dels Diputats que li ha donat suport. Les dretes sovint diuen que això és el govern Frankenstein, que és el govern no sé què, que no s'entenen. Us diré una cosa, a mi m'agrada moltíssim tenir un govern d'aquestes característiques. Els sindicats ens dona joc, ens dona vida, ens ajuda a poder treure drets pels treballadors i les treballadores. Si no, de què penseu que podíem avançar tant com hem avançat? Per tant, aquesta no és una fórmula negativa. És veritat que aquesta és la fórmula que decideixen els ciutadans i les ciutadanes amb el seu vot. I per tant, cadascuna de les forces representarà el que vulguin els ciutadans i les ciutadanes. Però en tot cas, la meva experiència al capdavant de la UGT és una experiència extraordinàriament positiva de tenir un govern de progrés, un govern d'esquerres, un govern compartit, un govern de coalició. Això no és un fet negatiu, és un fet que jo crec que és positiu i que ens ajuda a poder avançar com a organitzacions. Jo no puc ser més clar. Per tant, companyes, companys, som pocs. Nosaltres som molts. Ells volen mantenir els seus privilegis. Nosaltres volem que reparteixi la riquesa. Si us adoneu, la primera promesa que va fer el senyor Feijó a Barcelona, al Cercle d'Empresaris, no sé si us recordeu, la primera promesa que va fer és: quan arribi, treuré l'impost a la banca i l'impost a les elèctriques. A la banca i a les elèctriques.
I la cosa és, si treu l'impost a la banca i a les elèctriques, en què pagarem el mínim vital? En què pagarem l'educació? En què pagarem la salut? En què pagarem les pensions? Però a més, de manera permanent i recurrent, diu, treuré IRPF a les rendes mitges. Mentida. A on governa, companyes i companys, només han tret impostos, només han rebaixat impostos a les rendes més altes. I per cada euro que puguem deixar de pagar les rendes mitges, en tindrem de pagar quan tinguem d'anar a fer una assegurança privada perquè no trobem una assegurança pública per poder atendre les nostres necessitats. No caiguem amb la trampa de la baixada d'impostos. La baixada d'impostos sempre va en contra de les classes populars. A votar perquè reparteixi la riquesa. A votar perquè els que tenen molt, que continuaran tenint moltíssim de patir, no tinguin tant i pugui arribar a la gent que no té res. Imagineu si tenim una tasca important a desenvolupar. Confiem en tots vosaltres per fer aquest treball. No us deixeu emportar per les enquestes. L'enquesta serà el dia 24, després que el poble hagi parlat. I si el poble parla, si els treballadors i les treballadores d'aquest país anem a votar, amb tota seguretat, el dia 24 començarem a construir un nou esglaó de drets i llibertats pels treballadors i les treballadores del nostre país. Endavant, companyes i companys, i moltes gràcies.